El castell de Cardona és un dels castells medievals segurament més macos de Catalunya. Fer país és gaudir d'aquelles coses més properes que sovint les consideren poc interessants, però que tenen una capacitat de sorprendre'ns i sobretot d'emocionar-nos. A Cardona tenim una muntanya sal pura i a més la sal de Cardona és una de les millors sals del món. Tothom qui ve a visitar a Cardona i el centre històric els obsequiem amb una porció de sal. Col·laborem amb Fem País perquè considerem que és una aposta estratègica. Cardona és una destinació que està a l'abast de tothom i creiem que és un lloc interessant, és un lloc clau per als consumidors de Fem País. Viureu una experiència interessant perquè coneixereu el patrimoni, la història, la cultura i la identitat. I tot això ho acompanyarem amb un tast de vins de la Deopla de Bages, de sal de Cardona, que és una de les sals més bones del món, i a més copsareu una vila que és oberta, generosa, que és una vila molt amable.